els discos, etc. La música pop que escolteu comença d'aquesta manera. Treballaven, tenien que cantar. D'aquesta manera portaven un ritme més accelerat, treballaven millor i inclús els obligaven a cantar. No només si els volien, els obligaven a cantar. I've got something you know. Whoa, no. You can treat me right or you can treat me wrong. Hi havia molts jocs de les illes que portaven i feien música d'aquesta. I això feien... Un viatge per tot arreu. Començaven, es va crear la història es diu Chicago. Durant aquests viatges es van succeir moltes històries, moltes d'elles molt